¿Qué? Este año de teatro para vosotros. Bueno, ¿qué ha sigut el, aquest any de teatre? No, ¿qué han sigut aquests 4 anys de teatre? Per mi ha sigut un viatge impressionant, o sigui, on he conegut unes persones increïbles, on m'ha fet sentir coses que no havia experimentat en la meva vida i bueno, estic totalment agraït. Aquest any ha sigut també increïble, hem tingut un director del qual estic aprenent tots els dies algo d'ell, i bueno, avui estava molt emocionat perquè penso que d'alguna forma s'acaba això, comencen altres